Doncs ja ha acabat la nostra campanya de Berkami i la veritat és que no tenim paraules. Estem molt agraïts a tots i a totes per la resposta que hem tingut, que sapigueu que tota la gent que heu col·laborat sou part del nostre equip, sou part d'Eva i Bea, sou part de la pel·lícula i gràcies a vosaltres doncs, podrem portar-la a terme. Us vull donar les gràcies, jo particularment, com a director de la pel·lícula, però tot l'equip de la pel·lícula, tot l'equip de BBA, us volen donar les gràcies personalment a vosaltres. Gràcies, de veritat. Gràcies. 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 Moltes gràcies. Ei, gent, moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Gracias. Gracias. Gracias por apoyar esta película. Gracias. Moltíssimes gràcies.